La màquina de les abraçades, per Scott Campbell. Editorial Andana. Uau, vinga! Soc la màquina de les abraçades. Soc molt bo fent abraçades. Soc el que fa les millors abraçades del món. Ningú no es pot resistir a una de les meues increïbles abraçades. Soc la màquina de les abraçades. Les meues abraçades poden calmar la gent o apujar-los l'ànim o tornar-los bogets. Abrace coses també, tot el que veig. Ningú no es pot escapar de la màquina de les abraçades. Les meues abraçades fan que el gran se senta xicotet i que el xicotet se senta gran. Abrace coses blanetes, abrace coses dures, abrace coses quadrades i abrace coses llargues també. Oh, necessites una abraçada? Jo crec que sí. Abraçada aconseguida! I jo què? Soc tan punxegut que no m'abraça mai ningú. Doncs ells ho perden. Vine cap ací. I jo? Segur que sóc massa grassa perquè em pugues abraçar. És clar que no. Res és impossible per a la màquina de les abraçades. I la gent se sol preguntar, què menjarà la màquina de les abraçades? Doncs bé, la resposta és pizza. A la màquina de les abraçades li enxissa la pizza. Passe a l'acció amb les piles carregades. Abraçada. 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 Uf, quin dia d'abraçades més cansat. La màquina de les abraçades està esgotada. Ja no puc abraçar més. Oh, i tant que pots abraçar. La màquina de les abraçades està sempre disponible. I conte contat, conte acabat.